Fa 30 anys que participem d'un gran projecte basat en la democràcia, la pau, la solidaritat i el bé comú. I fa anys que a casa nostra percebem els magnífics efectes de ser part de la Unió Europea. Hem de seguir fent més Europa, forçant democràticament els estats a cedir sobirania per aconseguir una Unió que sigui l'Europa de tothom. Estic convençut que val molt la pena mantenir viva aquella gran idea que va unir pobles i pensaments en un immens objectiu: millorar la vida de milions de persones i ser una referència al món. Felicitats!